Miquel Barceló ens obre les portes de la seva taulera Vilafranc. És un artista polifacètic i multidisciplinari que treballa en diversos projectes alhora. Aquest n'és un dels darrers, una sèrie d'obres fetes amb ceràmica i inspirades en diferents filòsofs com Nietzsche, Plató o Aristòtil. Miquel Barceló presentarà aquesta hora baixa a Barcelona un llibre il·lustrat i a finals d'estiu presentarà a Madrid un altre llibre i exposarà Vivarium. És una mostra de brodats de la seva mare a partir dels seus dibuixos. En plena efervescència creativa, l'artista de Felanitx ens parla en exclusiva a B3 Televisió del darrer projecte Artà, que està negociant amb el Departament de Cultura del Consell de Mallorca. El fang, la ceràmica com a matèria de creació i destrucció. Miquel Barceló vol tornar les obres monumentals en fang i ara té un nou espai com a objectiu, l'ermita de Bellpuig, Artà. I és l'ermita de ser repoblament i té molt, en fi, de segle XIII. I està fa anys, ella estava abandonada, s'havia convertit en una casa de fora viva fa anys que està buida, diguéssim. Per a Barceló és una oportunitat per donar una nova vida a aquest espai històric. M'agrada molt com a pont, una espècie d'acupuntura d'obres d'art de Mallorca, estaria bé aquell lloc. Està un poc perdut, però està, és un pont molt estratègic. És un bé d'interès cultural que és propietat pública del Consell de Mallorca des del 1999. Ara, Barceló vol convertir aquesta petita capella en una obra monumental. Jo podria fer fresc i ceràmica, que són com dues tècniques molt... de segle XIII ja se feien servir. El fang, la terra, l'argila de les illes com a revestiment no és una tècnica nova en Barceló. Ja la va emprar fa més de 10 anys a la capella del Santíssim, a la Seu. Sempre m'ha parecut que era una manera de fer la paret i la pintura en el mateix temps, saps? Com la pell i el color tot alhora. Com a fer arquitectura i pintura en el mateix temps. Un procés conscient que no es pot fer amb presses. El fang i l'art necessiten reposar, com aquest cap roig que l'artista felanitxer ens descobreix després d'una setmana dins el forn.